El narco és necessari perquè pensem que és necessari transformar la societat. No? Entonces, nosaltres plantegem pues, aquesta doble funció. No? D'una banda, veure tots els àmbits de lluita en l'àmbit de les ètiques i les estètiques libertàries, però per una altra, una crítica a la institució art com a institució social castradora i marc simbòlic del capitalisme neoliberal. No? En Anarco, la primera, com la gran exposició, va haver com un centenar d'artistes. A València ja vam crear una assemblea per a treballar això, perquè no fos una cosa entre quatre, sinó que fos una cosa col·lectiva. En gens de moltes, de diferents tendències ideològiques i estètiques, i l'exposició era absolutament variada, des de diguem, grans noms de l'art actual, no? Com Santiago Sierra o Rogelio López Cuenca, gent que està en els museus, està en les galeries d'art, en un discurs que, bueno, que sempre pretén radical o polític, però que està des del cor de la institució. No? Aleshores, bueno, plantejar tot aquest debat. Després hi havia gent que, pues, molt més amateur, gent que treballava des d'un art directament polític, de denúncia, treballs que se fan des del pensament queer, per exemple, no? De la transgressió dels gèneres sexuals i demés. Entonces, ha sigut una cosa molt variada. I ara que som un cicle, que és una cosa al mes, la idea és que cada cicle serà una temàtica. No? Vam començar el mes passat amb Lloris Barber, que es parlava de l'anarquisme artístic clàssic de l'art d'acció, del moviment Fluxus, de moviments avantguardistes dels anys 60, que ell continua treballant i des d'un aspecte social. I bueno, en la sessió, en l'edició d'avui, anem a treballar sobre, des de la idea de la diversitat funcional i des del moviment de vida independent, estan treballant per reapropiar-se del disseny, que fins ara és un disseny industrial i és per tot igual, desnormativizar ese diseño. Y como desde el arte se puede construir imaginarios desde la diversidad funcional, no tanto desde la figura del artista que construye su propia construcción imaginaria, sino crear una construcción imaginaria que venga desde las necesidades o puesta al servicio de las necesidades de la gente. El mes que ve anem a treballar sobre qüestions de gènere, d'art queer i demés, i la idea és que tota la gent que estigui treballant un poc en aquest espirit des de diferents àmbits, no? Que és una gran riquesa, tindre tots tants àmbits distints, des del camp, per exemple, de la poesia, de l'oralitat, que s'estan fent coses en valencià molt serioses, no? Molt divertides també, o des de l'àmbit de la publicació independent. No? El nostre subtítol, diguem, és Anarco, ètiques i estètiques llibertàries, i ahir cap molta gent, no? Des de moviments socials, des de moviments artístics, cap molta gent.